A la dedicatòria del teu llibre em vas citar aconseguir blaus de llunyania i et vaig replicar i amb cors de companyia. T'hi dic això perquè n'hi ha molts de blaus de llunyania. Hi ha muntanyes, hi ha mars, però potser el que tenim per buscar-los és el que tu portes, que és la maleta, la famosa maleta, que espero allí dins estigui el meu cuquet. I és? Gràcies, Carmen. Però, Carmen, què és una maleta? Una maleta és un equipatge. Un equipatge que portem al llarg de la nostra vida fent camí de poesia. I, curiosament, jo tinc un poema que es titula Equipatge. Equipatge. Pren-me la mà i vine amb mi a buscar els petons que li fa el vent al nou matí. Pren el somriure i lliura-la al sol, perquè dol el blat dins el cor del nou sembrat. Pren una cançó, la nostra cançó, per cantar-la junts, a llum de llum, a llum d'amor. Cerca el meu mirar i la meva veu, que d'ara endavant seran el teu equipatge. Doncs jo me'n vinc aquí. Molt bon vespre. Anem a dir algunes coses sobre el llibre. Nosaltres hem escrit un text a quatre mans, esperem que us il·lumini. Esperem que us il·lumini. Així. Diuen uns versos del poema La muntanya blava, del darrer llibre Filtracions del poeta Àlex Susana, o a la riba d'un riu com un nou cementiri, o a la falda de la muntanya blava on tots acabarem fent cap. És aquesta, la mateixa muntanya blava de la rondalla que ens proposa el Carme Romí a la portada del seu llibre? I quin sentit té aquesta rondalla? Què ens proposa i quina és la seva funció? És només convit i guiatge de lectura de blaus de llunyania? Sabem això, que la nena del conte, quan és vella, mira enrere i s'adona que totes les muntanyes són blaves i diu: aquell dia vaig descobrir el blau de llunyania. Què i quin és aquest blau? Què i quins són els blaus de llunyania? Viatgem lluny, molt lluny en el temps i l'espai per intentar trobar la resposta. El gran poeta clàssic coreà, Lee Kwang, ens diu en un dels seus poemes immortals: per què la muntanya blava és sempre blava i l'aigua del riu flueix incessant de dia i de nit? Nosaltres serem també així eternament. Com es pot veure, el poeta Lee Kwang juga i presenta en el seu vers un joc riquíssim de paral·lelismes i contrastos: verticalitat, permanència, solidesa i immutabilitat, la muntanya, enfront d'horitzontalitat, fugacitat, liquiditat i metamorfosi, el riu, i fa una associació directa i explícita entre la natura, muntanya, riu, a qui interroga, i l'existència humana, de la qual n'afirma l'eterna permanència. La muntanya, totes les muntanyes, properes o llunyanes, són, segons Kwang, sempre blaves, perquè les transita i recorre l'element més escàpol de tots, l'aigua, que és símbol, alhora, de la naixença, del trànsit, del canvi, de la mort. La muntanya blava, doncs, és una metàfora rica i profunda de la vida, de l'existència de tot el que és, però Kwang focalitza tot l'interès en l'element humà. Nosaltres serem també així eternament, i ho fa perquè parteix de la concepció oriental d'absoluta interrelació entre el permanent i l'efímer, entre el món natural i l'humà, entre el passat i el futur, i per extensió, entre la vida i la mort. I ho fa també perquè precisament l'ésser humà, la criatura més làbil d'entre els éssers creats, està dotat de consciència del propi viure i de la temporalitat, i és l'únic capaç d'expressar-lo, i això el transcendeix i l'eleva per damunt de la pròpia natura. És a dir, l'ésser humà viu
i contempla, lluita per ser i per comprendre, percep amb els sentits, raona amb la ment i sent amb el cor, pot aprendre l'aparent, el profund i, sobretot, pot dotar de temporalitat allò que és pura fluència a través de l'art i de la poesia, d'igual que mor, però afirma el que roman. Ho deia Rilke, només en la terra la cançó santifica i celebra la llegenda, la rondalla, com la de la nena que quan és vella descobreix el blau de llunyania, és la forma primigènia d'explicació, de comprensió del món. La poesia, la cançó, és la forma més elaborada, més antiga i efectiva de dir la bellesa i la permanència feliç d'allò que és d'il·lusori i fugaç. El blau, aigua o cel, és el color de totes les llunyanies, les que veiem quan girem el rostre cap al passat, el del temps viscut i perdut, i també les que veiem quan aboquem els ulls cap a l'horitzó del futur que ens espera. Només el present, ric de llum i de miratges, però tan estantís, conté sencera tota la paleta de colors, però els conté tan indistints i barrejats, inaferrables, que és impossible de dir-los i de retenir-los. Només el blau de la paraula, la poesia, que neix i creix en un present fora de temps, pot dir, interpretar, i pot apropar-se una mica a la veritat essencial que roman i batega en tots els blaus de llunyania, diu Joan Vinyoli, a cap a les deus. Indexifrables són els signes que il·luminen, el cant humil, però, sovint els interpreta. El llibre que avui presentem ve precedit per dues cites, el pare Casaldàliga i Søren Kierkegaard, que actuen com a contrapunt i alhora com a complement de la rondalla de la nena i la muntanya blava de la contraportada. Contramunt, perquè si allí la forma de referència remet a la tradició popular, aquí se'n situen uns paràmetres obertament cultes i intel·lectuals, però formulats dins d'un vessant explícit d'humanisme solidari i filosòfic. Un aspecte, aquest, el de l'humanisme solidari i filosòfic, que travessa i vertebra, de vegades explícitament i a voltes de manera més subtil, tots els poemes del recull de Blaus de Llunyania. Perquè aquesta poesia es vol i s'expressa obertament solidària, reflexiva i comunicable. I és per això, suposo, que fa mitjançant un discurs i una forma poètics directes i clars, exempts de complexitats verbals i conceptuals. Una poesia, doncs, que neix i es conforma i s'arrela en la poesia de tradició popular i oral. Versos curts de 5, 6, 7, 8 síl·labes i amb rima sonant normalment. Encara que això no exclou que l'autora en diversos llocs del llibre faci incursions puntuals en totes formes, diguem-ne, més experimentals o alternatives, ja siguin cultes com el sonet o modernes. Però com sigui, com sigui, el to general és el que hem definit. I és aquest to clar, directe, entenedor, comunicatiu, suggerent i emotiu, precisament, el que es reivindica i se sanciona en una composició de caràcter tan programàtic com era un poema. El llibre Blaus de Llunyania, vist en conjunt, pivota al voltant de tres eixos temàtics i un de complementari que actua en certa manera com a guia i com a far per al lector, perquè s'hi reflexiona sobre la identitat del poeta. És a dir, el concepte de la poesia, la forma i els temes, l'actitud, els pretextos, el tractament, el to, la funció de la poesia. Podem incloure en aquest apartat, per exemple, poemes com Ja torno, La lluna no sap, No hi soc, Volia, però de manera molt especial les composicions Les meues coses no són i Quan arribi una partença. Llegim, per exemple, el poema Les meues coses, on descobrim les raons i els perquès dels diferents i tan diversos referents i pretextos naturals, físics, temporals, humans, materials, triats per la poeta com a matèria poètica. Les meues coses. M'agraden molt les meues coses. Les he trobat, les he escollit, les he guardat, les he cuidat. En el decurs de la vida he regirat, he rebuscat, he arrelat en les coses. I formo part, són importants, signifiquen quelcom de mi
i formen part, també, de mi. Tot el que hi ha en aquest llibre, doncs, l'autora, la poeta, ja ha establert un vincle afectiu i sentimental, així que el perquè i la raó les tenim aquí. I llegim encara com a complement il·luminador el poema, molt programàtic, No són, que especifica i descriu clarament, meridianament, jo intentaré explicar-ho, els tres eixos temàtics fonamentals que, com deien, travessen tot aquest llibre. No són. No són els anys amb el seu pes que ens acaben. No és el temps que fa que hi som qui ens va fonent. No són els dies amb el seu pas que ens marceixen. Són els oblits que tatxen noms secant records. Són els silencis plens de veus mortes de sons. Són els amors que no ens volen, que no estimem. El que ens acaba, doncs, el que ens fon, el que ens marceix, no és el temps, no són els anys, no són els dies. Són els oblits, són els silencis i són els amors. I aquests són els tres eixos temàtics del llibre. El primer i més important eix temàtic del llibre és, doncs, el del pas del temps i, consegüentment, les estratègies personals i poètiques per tal de lluitar contra el seu embat devastador. El record, la memòria, lògicament, és la més important d'entre les estratègies personals per retrobar les hores perdudes. L'escriptura, per altra banda, la tenaç i constant reescriptura dels noms tatxats és l'arma més eficaç per vèncer l'oblit i amb ell la pèrdua irreparable de la vida viscuda. Entre els poemes més representatius d'aquest eix temàtic podríem esmentar Blaus de Llumeria, Darrera, Nit de Sant Joan, Jocs, Pas del Temps, etc. El to general d'aquests poemes, la majoria dels quals, com és lògic, rememora el temps passat i definitivament perdut, és elegíac i de vegades vernissat amb una pàtina de vençuda melangia o de resignada derrota. Però no sempre. Molt sovint els poemes mantenen un viu escalf de vida retrobada i un aroma inconfusible de poma madura o de poma escollida, com diria Carner. Són aquests, esclar, els poemes més amables i reconfortants de la sèrie i també els més volgudament lluminosos. El segon eix temàtic és el dels poemes que d'una manera o d'una altra s'hagin la reflexió metapoètica. Com lluitar contra els silencis que ens fonen? És a dir, aquells en què s'afirma que l'escriptura esdevé l'element salvífic d'allò que passa i mor. D'allò que passa i mor perquè ha esdevingut silenci o crit silenciat, és a dir, no articulat en veu. D'allò, doncs, que no s'ha perfet encara en so, en fonema, en mot, en cant, en paraula, en poema. No és una feina fàcil la del poeta, salvador de paraules. Sovint, la seva tasca és una lluita cos a cos amb un mateix i amb la llengua. Diu així en barall o amb la gramàtica. Em barallo perquè dubto, busco, refaig, rebusco. Entre els poemes d'aquesta sèrie temàtica esmentem sobretot era un poema escrit, escriure una vida aliena, voldria ser el poema. El tercer i últim és temàtic, però també aquell que té una presència més notable i que se'ns presenta sota formes i matisos més diversos i variats és el que pivota al voltant dels sentiments i dels afectes. És a dir, el conjunt de poemes voluptuosa, emotivitat continguda o transparent que parlen de la nostra capacitat per establir vincles afectius o desafeccions amb tot allò que ens envolta, coses i persones. I dins del conjunt podem trobar molt ben representats, d'una banda, els poemes que remeten a la relació amorosa o de tipus interpersonal amb totes les variables possibles d'amistat, tendresa, dependència, comprensió, frustració, negació, enyor, buidor. Poemes com Absència, Acte fallit, Cap espai, Dos, Plaers. I de l'altra, els poemes estretament vinculats al tema de la solidaritat humana, individual o col·lectiva, sempre sensible als més menystinguts i oblidats. Poemes com Allà sota una penya, Té una gran cicatriu de la mà, mans, De mi no depèn, exe homo, dona, l'hivern igual a tot, etc. Blaus de Llumeria és també, i ja per acabar, per la seva organització i articulació, us convido que hi doneu una ullada amb això, els que teniu el llibre, amb la volguda presentació dels poemes per part de l'autora,
seguint una ordenació estrictament alfabètica, un veritable abecedari vital, literari i sentimental. Vida i poesia aquí s'imbriquen, s'hi troben totalment enviscerats. És, però, un abecedari on hi manquen algunes lletres. La C tancada, per exemple, la I, la B doble, la X. Són lletres sense títol, o dit d'una altra manera, lletres per a les quals la Carme encara no ha trobat el poema. Això no vol dir, evidentment, que Blaus de Llunyania es conformi com un abecedari inacabat o incomplet. Res més lluny de la veritat. Evidentment, cal interpretar aquest fet justament a l'inrevés, en clau positiva i feliç. És a dir, com una confirmació que la Carme és en trànsit, treballant, perfent els nous poemes, els nous llibres que han de venir i que volem llegir. Perquè encara, a l'horitzó de la vida i de la poesia, per a la Carme hi ha moltes muntanyes blaves a les quals cal ascendir i conquerir. Gràcies. Felicitats. Estic emocionada, el qual és perillós, però bueno. Gràcies a tots els que heu parlat i a totes, perquè no comencem avui. Avui és barat un moment i les coses del llibre i el fet és que ens han trobat i que cadascú ha anat omplint aquesta cistelleta de petites cireres, però que per mi són importantíssimes. A la Maribel Sánchez ja la coneixeu perquè és la que coordina el grup d'Edictes al Vers, el Jesús també perquè ve de Poetes de Ronda i també hi ha participat. I els que alguns potser no coneixiu o altres coneixiu molt, si més no coneixiu els seus llibres, són l'Àngels Marzo i el Javier Macià. Ells van vindre a la meva vida una miqueta així, sobre la marxa, sense estar programat ni preparat, però m'han marcat molt i molt. Ells han set mestres meus a través dels seus poemaris. I han estat amics que m'han aportat poesia a través de les seves ensenyances. Gràcies, mestres. Però jo volia començar per l'altre costat, però és igual. Volia començar per agraïments. Ja ho estic fent, ho passa que per el producte. Volia agrair molt, molt i molt, al Capi i a la seva companya, perquè ens acullen aquí sempre. I avui he vingut abans d'hora i els he trobat tan il·lusionats preparant coses, cada vegada amunt, cada vegada avall. Cada un, des del seu espai, des del seu ser, ha posat petites branquetes perquè aquest dia d'avui sigui realment inoblidable. Per tant, Laura i Capi, Carles, moltes gràcies per l'acolliment que feu avui i que feu durant molt de temps, cada dos dimarts al mes. El Maribel Sánchez no ho cal dir, ella ha estat la que amb molt d'entusiasme ens ha contagiat durant tots aquests anys. Uns venien, entraven, sortien, no sabia si entrava o sortia aquella persona que traia el cap, però que al final traia un paperet i aquell paperet volia dir alguna cosa i aquell alguna cosa anava compartint i a poc se van a convencer que tota persona té dins tota una quantitat d'art que no coneix i que a vegades amb el rodatge, a poc i escoltant i compartint te'n dones compte que tens tantes coses a dir i és tan bonic dir-les i compartir-les. I així va néixer Edictes al Vers, evidentment. Un altre grup que per mi és entranyable, bueno, tots són estat, perquè si he fet 4 presentacions a Lleida, la quarta la faré al Cafè del Teatre, però han estat els 3 llocs per mi que m'han acollit a Lleida, del braç de la poesia. Un va ser a Punt del Llibre, que era dins de l'Escola d'Escriptura de Lleida, l'altre és avui, perquè el CAP ens ha acollit sempre amb portes obertes i braços oberts tot el que vulguem sobre poesia. I després, el dia 15 de juny, serà
al Cafè del Teatre, que també és l'espai on han fet més coses en un grup que per mi és entranyable i que tots coneixeu també, que són els Rapsodes del Segre. Els Rapsodes del Segre, el Ferran, l'Alejandro i la Núria, formem tots quatre un grup que ens hem anat consolidant a l'entorn de la poesia, buscant-la o escrivint-la, preparant-la per compartir-la amb altra gent, aquí la feina de Rapsodes, no? Però que s'ha anat consolidant una amistat que val molt més que tot el que podríem dir de la mateixa poesia inclús. Alejandro Olmo, un conegut i valorat actor de teatre i director de teatre també, de molt cantant i moltes altres coses, amb els seus puntets, amb les seves observacions, com aquell que no diu res, ens ajuda a treballar els poemes com a artesans. A poc en poc, amb atenció i amb estima. I allò que podia semblar que era boniquet, acaba arribant a la meva, acaba a tenir ganes d'allà fer el recital i compartir. Sí. El Ferran Palau, amb una forma de ser que sembla que arriba de puntetes. Hi ha persones així, n'hi ha que ho arrasen tot, n'hi ha que arriben de puntetes i arriben molt més a dins que altres, no? I ens encomana una força que es contagia en tal com ens sentim i en tot el que fem. I la nostra Núria Niubó, que ja la coneixeu perquè és del grup de Dictes al Vers, que amb la seva senzillesa sempre té un sí per tothom, un alé per a qui necessita i unes paraules amarades de poesia. I sens dubte, és una gran amiga. Mireu que ho llegeixo, però no em vull deixar ni una paraula, totes aquestes. Perquè totes aquestes estan mesurades tant. Bé, aquest grup s'ha consolidat, per tant, és molt important. Us diria molt més. Vull agrair també que hàgiu vingut vosaltres. Alguns ja ens veiem sovint, altres feia temps que no han coincidit amb altres col·lectius, com el Tuat, com el cas de Bellastes, amb el grup, amb el Jesús García, amb Poetes de Ronda, altres sou familiars meus, altres sou estimats de tota la vida. És un ambient, inclús ha vingut a prova de pedregada el Josep Maria, que ve de l'editorial Cossetània, ha vingut a Lleida i ha provat l'han rebut a cops de pedra. Però espero que quan arribis al teu poble expliques que eren pedres que no eren voluntàries. Potser ja he parlat prou, perquè tampoc no es tracta d'això, i potser seria molt més bonic que sentíssim les veus de les nostres rapsades del segle. Sí? Parlem els silencis. Apaguem el silenci de la llum ofegada, sense alè d'albada, dins el més trist dels oblits. No sé si té cap sentit sentir que res no se sent i esperar impacient anhels de matinada. La porta ja tancada deixa fora cops de vent, remolina les fulles sota l'ombra callada. Potser algú sentirà que hi ha un bri encara, i enfilant la paret, cercarà la mirada. Bon dia. A part d'un desig és també el títol del poema. La curiositat desperta al matí quan arriba el sol. Salta a terra sense espera, vol fruir de tots els racons. Amb els peus llepa la sorra i amb els ulls ho tasta tot. Amb el nas nota les flaires i amb les mans agafa fort. Amb la boca veu tots els vents que li porten mil i un sons, que recullen tots els mons, que ressonen com instruments. Amb l'oïda plega les veus que li parlen abastament de tot el que hi ha arreu i que ell guarda dintre seu. Harmoniosa sinfonia de llums, ombres, sons i color, tot balla seguint el ritme del gran goig que li omple el cor. Hi ha un poema que té el mateix títol que el llibre, que es diu Blaus de Llunyania. Blaus de Llunyania evoquen imatges de somiat paisatges on no aniré mai.
com il·lusionista que improvisa el somni per haver oblidat el que jo porta. Una imatge amb força envaeix l'escena. Magistral elipse omple el buit del text. Música salvatge, expressió afilada, un estel del cel cau damunt la plana. Desperta el paisatge amb serè oratge, pinta la retina del color de llum. Plouen esperances prenyades de futur. L'adeu ja té forma i pren l'horitzó. Aquest llibre, li vaig comentar, li vaig deixar, li vaig demanar al més estimat poeta Francesc Panell, que no és un cop d'un, que em semblava, tot plegat, no? I si volia fer el pròleg. Quan vaig llegir el pròleg, us he de confessar que aquella nit no vaig dormir. I que me vaig fer un tip de plorar. Però era un plorar bonic, d'il·lusió. Tenia la sensació una mica, com quan vaig fer la primera comunió. Era aquella il·lusió. Em va fer un regal tan gran, en Francesc, que no se'l pot imaginar. Quan el vaig veure, li vaig dir, Francesc, aquest llibre, aquest, valdrà la pena comprar-lo, que el porrà. De veritat, perquè és fantàstic. És fantàstic. I llavors és el tema de la llunyania. Jo un dia que estava a Barcelona havia fet una fotografia, però a l'editorial m'han dit que aquella fotografia no servia perquè l'havia passat a Word sense donar-me'n. Bueno, m'han dit que n'havia de fer una altra, que em busquessin per internet. Ah, no, jo buscaré el meu blau de llunyania. I aquesta fotografia la vaig fer jo. I la vaig fer un dia que jo vaig dir a la nostra amiga Consol Guiu, que és una gran fotògrafa, i vaig dir, Consol, estava a Barcelona i venia cap a Lleida. Consol, necessito anar a buscar una muntanya blava. I la Consola em va dir, Carme, les muntanyes blaves no existeixen. Doncs jo necessito anar a buscar una muntanya blava. I em recordo que vam agafar el cotxe i vam anar fins a Montserrat. Però la de Montserrat, muntanya és preciosa i me l'estimo molt, però era massa específica, era massa definitiva. I cada un tenim el nostre blau de llunyania, per tant no podia... I aleshores em vaig girar d'esquena a Montserrat, amb tot el respecte del que representa, tot plegat, i vaig tirar la fotografia de lo que es veu des de Montserrat de les terres de Tarragona. I aquest és la fotografia aquesta. Si em pregunteu quin és el fil conductor, jo li vaig dir al Paner, li vaig dir, tot poemari té un fil conductor. Jo, Francesc, amb aquest no li veig. I la veritat és que no li veia, perquè vaig anar triant, però curiosament, la poesia és ben màgica, i sorprèn tantíssim que jo no me n'havia donat compte que jo estava dins d'aquests poemes també, que segurament alguna cosa estava dient del que m'havia passat, del que havia viscut, o del que li havia passat o havia viscut altres persones. No necessàriament havia de ser jo, sinó que després me n'he enterat que jo poètic i totes aquestes coses, que parles en veu d'altres, que no necessàriament... Clar, jo ho feia, però sense una miqueta l'atreviment del l'ego, no? Del qui comença, del qui... Tot i que és el tercer llibre que faig i n'hi ha dos que estava esperant, però una miqueta era... I ell va dir, Carme, t'estàs equivocant. Aquest llibre sí que té un fil conductor. I no només té un fil conductor, que resulta que ara aquests altres poetes m'han trobat més meravellós encara, que té tres parts, que té... Perquè jo vaig dir, com l'organitzaré? Vaig dir, mira, aleatòriament, com que no sé per on anar-les, vaig fer alfabèticament, que sempre hi ha un ordre, i va ser així, simplement. Són pinzellades de vida, no necessàriament de la meva, però quan tens un bloc de llunyania ja considerable, has viscut i has vist viure els que t'han precedit, els que has coincidit i els que han vingut després, no? I entre tots te van enriquint. I la poesia, si serveix per alguna cosa, que serveix per moltes, és per aprendre a llegir la realitat, estar més obert al que està passant, a deixar-ho dintre i després, a la teva manera i tal com vols, o com pots, majoritàriament com pots, ho expresses d'una altra forma. Sí, ja em torno a pensar i sentir-me. Fem una altra passada amb els poemes més. Caminant.
Alça els braços per damunt del cap. Salta sorollós espantant els gats. Aquests els miren mig endormiscats. Cerquen refugi dins del seu cabàs. Surt de casa lent llepant un gelat. Busca els estels que s'han amagat. La mare el crida amb to alterat. Ell, sentint la veu, resta indiferent. Els estels són blancs, els núvols també, i el cap de l'avi encara ho és més. La bassa d'aigua es mou i balla, un cap aguaita i ell l'empaita. Ballen les fulles quan bufa el vent, el seu molinet roda de content. Es pentinen les flors dels millors colors, amb les dues mans vol collir les olors. La cuca de llum li mostra el camí que demà content farà pel matí. Ell sap que segur el demà vindrà per aquest camí que va caminant. Cap espai. Cap espai entre els dos. Cap bri passa dels petits. Cap, cap, cap entre els amants. Tot gira l'entorn d'ells. Els dits repassen els dits, les mans busquen les mans, els ulls miren fit als ulls, el cor batega amb el cor. El pit s'esfonsa en el pit, la suor es va fonent, el sexe crema d'amor, els braços van estrenyent. La llet canvia de ritme, la mirada ja no hi és. Els llavis a mig riure, l'aire ja es fa espès. Com ocell que arrenca el vol, els dos cossos planejant dolçament van revolant. Els dos ja són un de sol. Nit de Sant Joan. La nit més curta del dia més llarg porta els records de la mà dels anys. El cant de l'aigua que ve del canal. Jocs a la fosca, jugant a ser grans. Veus de les dones fora els safareig, oïdes oients, ho arrepleguen tot. Històries de franc, dolça serena, pacient espera, remeis per tot l'any. Herbes punxoses, aigües per guarir, nits sense dormir, tothom ja és gran. I per acabar, tots dins la séquia refregant l'herba, tot passant la nit. Recull coses meves, després ho he vist quan parlo d'aquesta dona gran d'un lloc petit. I al meu poble cada nit d'estiu trucaven a la porta els nens i nenes del carrer. I trucaven. Maria del Carme, allà em diu Maria del Carme, què hi ha contes avui? I jo acabava de sopar al terrat i baixava a companys, traia una butaca, posava el bon barret, baixava cada nit un instrument diferent de música, i ell es fixa tot el món, i començava, es posava enrotllana damunt d'una catifa gran i començava a explicar contes. Es va estendre i va poc a poc, Josep, però tu també te'n recordes, no? És el meu fillol. Doncs van vindre de diferents llocs del poble i cada nit hi havia aquella contada. Després, quan els nens, quan acabava de contar, si hi havia algun nen que volia explicar contes, se seia a la butaca dels contes, se posava el meu barret i explicava els contes. I així tots anaven explicant els contes. I ara, fa poc que vaig trobar amb els pares i mares joves que van dir, ja tenim fills, eh? S'han de trobar una altra vegada aquest costum. Ja comencen, són petits, però ja creixen i esperem que es torni a recuperar el que havien fet. I aquest poema, de fet, recull una miqueta aquella situació que ni realment se n'ha de donar. Dona gran d'un lloc petit. Dona gran d'un lloc petit que s'ha passat durant anys esperant o esperar. No coneix, però intueix mil milles que no ha viscut. Sacseja la percepció d'imatges entelades, referides llargament, contades mil vegades en dins de la seva ment. Com una il·lusionista que de nit improvisa l'oblidat text no llegit, desgrana les paraules que dibuixen pels dits. Alça el vol la seva vena i comença a narrar. I com un estel del cel comparteix amb els infants els que convida a somiar.
4 quartets per a l'àvia. Recent caiguda la tarda, el sol forada els núvols com sageta ben tensada, allà lluny, enmig de nusos. Els vidres de la finestra destilen llàgrimes d'argent des del baf de l'olla bullent que hi ha sobre l'estora. L'àvia repensa el pas del temps, seguda al costat de la llar, espera sense patiments el temps que li ha d'arribar. El caliu li escalfa el cor, li encén les galtes velles que lluen com roselles entre els vimes dels seus dits. Al cap tard tot té color de foc. El sol s'esfonsa en la penombra i el mar s'encén al fons del fons. Al captar la llum penja d'un fil que es va plegant a cops de temps i sota l'aigua es veu el perfil. Al cap del captar arriba el fi, del sol que esgotat es submergeix dins el fons de l'horitzó marí. Al captar. Volia tan poc, volia tan poc, que sense poder veure què vindria, no vaig voler saber tot el que tenia. Volia plantar un arbre a la vida, per a l'au que el fa niu, a punta de dia de l'hivern fugitiu. Volia volar, volar i voler, amb il·lusió i anhel, amb deler i plaer, per les rutes del cel. Volia sentir prop de mi la vida, sense poder intuir que la vida era en mi, tot i la fugida. Podria ser el final del tercer segle. Es diu Quan arribi ma partença. Quan arribi ma partença i marxi l'horitzó llant, no necessito equipatge, res que em pugui emportar. Aquí quedaran les coses que em van acompanyar. Les persones, els afectes, els afans i el treballar. Poques coses jo desitjo, amb res de poder més fer. Sols perdó pels meus errors i estima pels meus encerts. Que em tanqui els meus ulls, que a mi més m'estima, i que jo pugui viure força temps en el record. Sé que un salpat de sorra, una mosta de terra, una petxilla d'aigua, es borraran.